Josep París, molt bona nit. Molt bona nit. Molt bona i trista nit amb aquest comiat avui, Joan Margarit, i amb una notícia polèmica també sobre la taula, l'empresonament de Pablo Hasél. La polèmica està servida, la llibertat d'expressió està qüestionada. Expliquem-ho tot bé, intentem posar-ho tot en context. Doncs Pablo Hasél ha entrat a la presó per un vídeo que és fàcil trobar-lo a YouTube. És una de les seves cançons, no és un videoclip, sinó que podem escoltar la lletra, i per una seixantena de tuits que va fer entre el 2014 i el 2016. Llegim un parell de tuits perquè ens situem en quina és aquesta vulneració que pot patir Pablo Hasél i la resta de la societat en el cas de la llibertat d'expressió, que és: el mafioso del Borbón de fiesta con la monarquía saudí, entre quienes financian el ISIS queda todo, el 2015. O llaman banda criminal a grafiti i no a la monarquia. Menudo estado demencial. Doncs per aquests 64 tuits i el vídeo del YouTube que podem trobar sense cap mena de problema a la xarxa a internet, al YouTube, doncs Pablo Hasél ha estat condemnat 9 mesos per enaltiment del terrorisme, d'ETA i Grapo, i també ha estat inhabilitat durant 6 anys i ha pagat una multa de 30.000 euros per injúries a la corona i a les institucions de l'Estat. I també anem a escoltar una de les seves cançons per entendre i contextualitzar quines són aquestes lletres. ¿Qué legitimidad tiene el heredero de Franco? Que en juergas y puta nuestra pasta está tirando. Se ríe de su impunidad en un chalet en Suiza. Imagínalo borracho diciendo: el pueblo me elija. Con la pija de su amante recuerda cazas de elefantes. Mientras aumenta el hambre y no hay justicia que lo cace. A la cárcel van. Josep, aquest és el vídeo que dius que està penjat a YouTube amb imatge fixa, que és aquesta que veiem. Però expliquem per què, concretament, entra Pablo Hasél a la presó. Clar, volíem contextualitzar amb el vídeo, igual com fèiem els tuits, perquè la gent tingués al cap quines són les paraules clau per les quals Pablo Hasél finalment entra a la presó. I per què ho fa ara? Doncs perquè les seves dues condemnes, que ja són sentència ferma, fetes per l'Audiència Nacional, ara són executades després que el Tribunal Constitucional no acceptés el recurs d'empara pel dret a la llibertat d'expressió, que és l'article 20 de la Constitució espanyola, que sí que va fer el propi tribunal en el cas de César Strawberry, que és el cantant de Defcon 2, i en aquell cas anul·lava la situació que patia el cantant. Doncs en Pablo Hasél el recurs d'empara no hi entra, això fa que sigui l'Audiència Nacional la que realment acabi executant aquestes condemnes i porti a Pablo Hasél a la presó. Això, com sabem, és una situació que estem parlant, una llarga trajectòria judicial que està patint Pablo Hasél, tan llarga que va donar temps com perquè nosaltres a l'article el poguéssim entrevistar i ens pogués explicar fins i tot la situació que podria viure el dia que entrés a la presó. Realment ja no sé què ha de passar perquè moltes persones se n'adonin que això és una dictadura i que si realment no van a per tots i totes és perquè és físicament impossible. No ens poden tancar tots a la presó, però van a per uns quants per espantar a la resta, no? Hi ha alguna possibilitat de que no entris a la presó? Alguna possibilitat, sí, però aquesta dependrà de la solidaritat. Si hi ha molta pressió, si hi ha molta solidaritat i lluita que l'Estat trobi que potser li surt més car empresonar-me que tenir-me al carrer, doncs potser sí que hi ha alguna possibilitat. Finalment ha entrat a presó Hasél i el món de la cultura s'ha manifestat massivament. Avui hi ha centenars de manifestacions i protestes al llarg del territori, però diguem que la part cultural institucional també ha fet els seus comunicats respectius i hi ha hagut un clamor popular, diguem-ne. Molts comunicats, ens seria impossible poder-los numerar tots. Hi ha hagut un comunicat conjunt de moltes institucions culturals, des de l'Auditori de Barcelona, el Liceu, del Teatre Nacional, del Lliure, del Mercat de les Flors, en la defensa de la llibertat d'expressió i la defensa de les persones que pateixen aquesta vulneració de la llibertat d'expressió, i diuen que, com deia Fabià Puigcerbé, si no hi ha llibertat d'expressió no hi ha democràcia. Però realment podríem anomenar molts comunicats, el de l'Acadèmia de la Música, també a la Sala Beckett, que han parlat d'aquesta situació que està patint Pablo Hasél, que per extensió poden patir moltes més persones. Les protestes, però, ja venien d'abans, també, és a dir, portem unes setmanes en moviment, diguem-ne, amb soroll. Podem recordar que fa una setmana es va fer un manifest, 200 persones, personalitats del món de la cultura de tot l'Estat, des de Javier Bardem, Joan Manuel Serrat o Fernando Trueba, criticaven i defensaven el dret de la llibertat d'expressió i a Pablo Hasél, cosa que semblava que en aquell moment feia que el govern es plantegés el retirar el delicte que està tipificat i sobre el qual recau aquesta condemna que pateix Pablo Hasél. I una altra de les manifestacions culturals era Amnistia Internacional, que també fa molts anys que porta una campanya en contra d'aquest article del Codi Penal, i en aquest moment s'ajuntava amb Setangana.
Nunca he escuchado la música de Pablo Hasél, pero no hace falta escuchar su música ni estar de acuerdo con sus letras para darse cuenta que meterle en la cárcel es una locura. Amnistía Internacional lleva años pidiéndole al gobierno que modifiquen las leyes que permiten estos encarcelamientos que son injustos. Se tancarà, doncs, deixant clar el seu posicionament, com tants d'altres, però expliquem una mica, anem al fons de la qüestió, com va començar tot, Josep? Tot va començar el 2015 amb el canvi al Codi Penal i amb la nova Llei de Seguretat de la Protecció Ciutadana, que els ciutadans van resumir-ho molt millor i van dir que eren les lleis Mordassa. Des d'aquell moment, el 2015, amb 6 anys, hi ha hagut 75 condemnes per enaltiment del terrorisme i inhabilitació d'aquestes persones. Hi ha hagut centenars de milers de multes. I si anéssim a anomenar algunes d'aquestes 75, perquè algunes d'elles són prou conegudes, doncs podríem dir els titireteros, o podríem dir Cassandra, que es va limitar a fer una sèrie de tuits, o podríem parlar de Josep Valtònyc. Josep Valtònyc, que també va tindre temps en aquest programa en el seu moment, però que ha decidit fer un camí completament diferent al de Pablo Hasél, perquè va marxar justament a Brussel·les després d'una condemna de 3 anys i mig de presó per no viure la mateixa situació que està vivint en aquests moments Pablo, que és entrar a la presó. I això és el que deia avui Josep Valtònyc sobre el seu company. En Pablo Hasél podria ser jo si no hagués marxat a l'exili, i la veritat és aquesta, que en Pablo Hasél podria ser qualsevol de nosaltres, perquè simplement el que ha fet en Pablo Hasél és expressar les seves expressions mitjançant cançons. Per tant, Pablo Hasél és el primer músic empresonat a l'estat espanyol per les seves cançons des de la transició. Per això situàvem en aquest àmbit legislatiu, que era el 2015, aquest canvi de les lleis Mordassa, perquè abans no havia passat mai, i podríem recordar cançons com La carta al rei Melchor, d'Albert Pla, cançons de la Polla Records, o el Jo vull ser rei de l'any 93, dels Pets, i que em diràs, no és el mateix, no? No era el mateix, el mateix to, exacte. Aquest to simpàtic que potser té Lluís Gavaldà dalt de l'escenari. Entenc que des d'un àmbit judicial el que es fa és llegir, com nosaltres llegíem els tuits, ells deuen llegir les cançons. Doncs el que deien al seu moment les lletres, a part de dir Jo vull ser rei, ser per collons cap de l'Estat, ser tan avorrit, estar envoltat per una colla de llepons, suant infal·libilitat com un cacic o un dictador. Per tant, es podia interpretar que deia que el rei podia ser un dictador. Això és una forma de llegir-la, l'altra és escoltar directament la cançó. Jo vull ser rei, ser per collons cap de l'Estat, tenir-ho tot fet. Doncs els Pets, que no van ser condemnats ni imputats per cap delicte. Espanya ja ha estat condemnada 3 vegades pel Tribunal Europeu de Drets Humans per vulnerar la llibertat d'expressió. Això és un fet, diguem-ne, objectiu que ens posa sobre la taula. Sempre que l'Estat espanyol utilitza aquest article d'injúries a la corona és quan des d'Europa, des d'Estrasburg, del Tribunal Europeu de Drets Humans, es condemna Espanya. Ho va fer en el moment en el qual es va condemnar Arnaldo Otegi perquè va dir que el cap de l'Estat, el rei, era el cap dels torturadors, se'l va condemnar a un any de presó, o també, i segurament és molt més proper, el 2018, i ho recordarem, quan uns manifestants van cremar la foto del rei en aquell moment, se'ls va amenaçar que entrarien a presó. Són dos representacions, exemples d'aquesta vulneració que considera el Tribunal que el més important és el dret a la llibertat d'expressió. Tot això és el que sembla que fa, aquestes condemnes des d'Europa, que el govern espanyol vulgui canviar el delicte que està ara al Codi Penal. Però també podem creure, sens dubte, com es deia el pobre Pablo Hasél, que és la mobilització ciutadana que vivim des d'allà fa tant i tant i tant de temps, perquè podem recordar el No callarem i Los Borbones son unos ladrones. Libertad de expresión, tomando posiciones, que detumben las prisiones, los Borbones son unos ladrones. Libertad de expresión, prende imposiciones, que resonen las presons, ni jutges, ni fiscals, ni Borbons. La lluita col·lectiva i el col·lectiu artístic s'hi ha bolcat molt en el tema, com veiem en aquest vídeo. Un últim apunt, perquè clar, a les xarxes es genera el dubte dels delictes d'odi. Què es pot considerar i què no delicte d'odi?
expliquem exactament el que diu la comunitat internacional que prohibeix l'odi nacional, racial o religiós que incite la discriminació, hostilitat o violència. El que passa és que l'article del Codi Espanyol és molt ample i llavors aquesta part d'hostilitat i discriminació i violència i l'incitació sembla que no es diferencia exactament del que és una mera expressió d'odi. És a dir, una cosa que pot fer un cantant, un artista o una persona, i passa constantment a Twitter, que és l'expressió d'odi d'una persona individual, no és comparable a la incitació que, per exemple, pot fer un partit polític com pot ser Vox, que ara en aquests moments està investigat per la Fiscalia per si hi ha incitació a l'odi a tota la comunitat musulmana, i no és comparable un partit que té representació territorial, hi ha una jerarquia, un munt de persones que a més formen part de càrrecs electes i que els hi facilitaria arribar a aquesta incitació a l'odi. I tu parles de tuits, diguem-ne, més individuals. Ràpidament, acabem recordant que Roc Black Bloc ha confirmat a BTV que aquest diumenge tornarà a repintar el mural en qüestió. Mural, que no se sap què va passar, es va esborrar, es va dir des de l'Ajuntament, algú fins i tot que era una fake polèmica perquè no hi havia cap problema, no es volia borrar, es va borrar, doncs es tornarà a pintar el parc de les Tres Xemeneies i es demana que sigui una gran jornada festiva i reivindicativa i que vingui el propi autor, però també totes aquelles persones que tinguin ganes des del món de l'art de sumar-se amb aquesta reivindicació. Convocatòria a les 12 del migdia el diumenge. Totes som Hassel als Jardins de les Tres Xemeneies. Molt bé, doncs crec que hem intentat, en poc temps i amb quatre punts, resumir el perquè de tot plegat i posar context a les coses, que és el que ens agrada. Josep París, gràcies. Molt bona nit. Gràcies, bona nit.